Sí. A veure, bona tarda. A partir d'aquesta setmana que tocarem ara, podeu ballar tothom qui ho vulgueu. En el Dani. ¿Sabes si tiene que venir? No, el Antonio quiere decir. Sí, el que viene Andaní. Ay, Rafa Antonio. Antonio. Només cal dir que estem molt contents, els amics de la Sardana, que ens hagueu convidat un any més a la vostra festa major i que ens fa molta il·lusió de poder baixar i ballar les sardanes que tants ens agraden. Moltíssimes gràcies.
Thank you.